Poc abans que Laios i Iocasta es casessin, l'oracle de Delfos, que era un santuari on s'obtenien respostes sobre el seu futur, els va advertir que el seu propi fill els mataria al pare i es casaria amb la mare. Laios es va espantar i quan va néixer Èdip va ordenar un súbdit. Mata el meu fill. Fes-ho com vulguis, però no el vull tornar a veure mai més. Va dir Laios, però la persona encarregada no es va sentir capaç de fer tal cosa, així que el va penjar de peus a un arbre. Quina animalada! Us imagineu quin mal? Al poc temps va passar un pastor anomenat Forbes, que a l'escoltar els seus plors es va apropar i el va despenjar, i el va portar al rei de Corint. Senyor, quan estava pasturant m'he trobat un nadó penjat d'un arbre. Què fem amb ell? Jo el cuidaré, no et preocupis. Al cap dels anys, un borratxo li va explicar a Èdip que no era fill de Pòlip i Mèrope, els reis. No segur de si és real o no, li va preguntar a la seva mare. Mare, un home m'ha explicat que no sóc el vostre verdader fill. És això veritat? No, Èdip, esclar que ets el nostre fill. Mai creguis tot el que diu la gent. Com que ell no va estar d'acord, va acudir a l'oracle Delfos, qui li va dir que mataria el seu pare i es casaria amb la seva mare. Quin bon nano! En quin moment! Per por a que això passés, va decidir no tornar a Corint i emprendre el seu camí a Fòcida. De camí es va trobar un carruatge en el qual casualment viatjava Laios. Van iniciar una baralla. Deixa'm passar, jove, Va ordenar Laios. que no saps qui sóc. Ui, Laios. A mi no m'importa qui siguis, el que m'interessa és passar. Es va defensar Èdip. Surt del mig ara mateix, si no vols que et mati. El va amenaçar Laios. Déu meu, aquesta gent sempre s'acaba barallant. Després d'una estona lluitant, Èdip va matar Laios. En arribar a Tebes es va trobar un monstre, l'Esfinx, la qual tenia cap, cara i mans de dona, veu d'home, cos de gos, cua de serp, ales d'ocell i urpes de lleó. Quin espant! Per a que Èdip pogués entrar a Tebes havia de respondre una pregunta. Si la responia correctament el mataria. Fins a aquell moment ningú l'havia respost correctament. L'enigma és el següent. Quina és la criatura que a l'alba camina a 4 grapes, al migdia 2 i a la nit caminen 3? Va preguntar l'Esfinx. Sabeu la resposta? Us deixem uns segons per pensar. Doncs l'ésser humà. Perquè camina a 4 potes quan neix, quan és adult camina amb 2 i fa servir bastó quan es fa gran. Contesta correctament Èdip. Sorprenentment, l'has endevinat. També l'heu endivinat? Així que ara només queda deixar-vos en pau. Va concloure l'Esfinx mentre marxava. D'aquesta manera, Èdip va salvar el poble de Tebes i va poder entrar-hi. Els ciutadans, per agrair el que va fer pel poble, li van proposar ser el rei juntament amb la reina Iocasta. Senyor, li oferim l'honor de casar-se amb la nostra estimada reina. D'aquesta manera es convertiria en el nostre rei. Clar que sí, serà un plaer immens. Va contestar emocionat Èdip. Després del casament, Iocasta i Èdip van tenir 4 fills. Sí, ho heu sentit bé, 4 fills. Eteocles, Polinices, Ismene i Antígona. Això va fer enrabiar els déus, els quals van fer que la ciutat patís una espantosa epidèmia. Una terrible escassetat d'aliments va caure sobre la ciutat. El rei, com estava tan preocupat pel seu poble, va acudir a l'oracle, el qual va informar que l'assassí del rei Laios estava entre els tebans. Quina por! Després d'un temps investigant, l'endeví Tiresias va revelar que el que havia anunciat s'havia complert, deixant al descobert que Èdip era fill de Laios i de Iocasta. Per fi se n'adonen! Seré jo el que em quedi amb el tro. Va dir Eteocles. Perdona, seré jo el futur rei. Li va contradir el seu germà. Finalment els van matar mútuament. Oh no! Creon, que era el tiet i rei de Tebes, va ordenar fer un funeral solemne per a Eteocles, però no per Polinices, ja que va traicionar la seva pàtria. Com Antígona volia enterrar el seu altre germà dignament, es va negar a obeir l'ordre del seu oncle. Ben fet. I amagat va celebrar un funeral en el seu honor, desobeint el rei i rebel·lant-se contra ell. Antígona estava promesa a Mamó, qui era el seu cosí i fill de Creon. Creon, quan es va assabentar dels rituals que va celebrar, la va sentenciar a mort.
La van enviar a una presó de pedra on es va penjar. Quan Aimó es va assabentar de la mort de la seva promesa, va intentar matar el seu pare. Les morts del seu fill i la seva esposa li van causar un gran patiment a Creont, el qual es va adonar finalment del seu error.